les roses a Parets del Vallès perquè ahir va haver un incident amb una empresa i aquest matí ha hagut d'anar-hi. I res, ens presentem, ella és l'Anna Notó, cap d'àmbit lingüístic, professora d'alemany, professora d'anglès, i saps que les paguen? Bravo! Saps que les paguen? Sí, diu que sí, ella sí. Jo no, soc l'Ester de llengua catalana i la directora, i per tant anem al tret de sortida en aquesta tercera entrega de premis. I comencem. Sempre quan ja portes 2 o 3 vegades comences a veure una mica al nord, d'acord? Tanquem amb vosaltres i reiterem benvinguts i benvingudes a una nova jornada de Sant Jordi. Avui és el dia de la literatura en majúscules. Avui els llibres proliferen per carrers, places, rambles i passejos perquè tots i totes puguem gaudir del plaer de la lectura. Daniel Penat deia que el verb llegir no admet l'imperatiu. És una versió que comparteix amb altres verbs, com el verb estimar o el verb somiar. Tot i que sempre ho podeu provar de dir estima, somia, llegeix, vinga, llegeix, t'ordeno que llegeixes. Però quin seria el resultat? Cap, perquè la lectura ha de ser un acte voluntari. I doncs, per què hem de llegir a l'institut? Doncs perquè professors i professores tenim la responsabilitat de fer-vos entrar en un món meravellós que us permeti viatjar i conèixer el món que habitem. I perquè, com deia Margaret Fuller, el lector i la lectora d'avui serà el líder o la líder de demà. Diferents autors i autores han escrit sobre la importància de la lectura. Citar-los a tots seria impossible, però sí que crec que val la pena comentar-ne alguns que estimen la lectura i que afirmen que la seva vida sense la lectura hagués estat tota una altra. Emili Teixidor, a La lectura i la vida, deia: sense la lectura no seríem el que som, no seríem humans. Necessitem paraules, poesia sobretot, per humanitzar-nos. Antonio Basanta, a Leer contra la nada, diu: llegir és un trasllat, un viatge, un marxar per trobar-se. Llegir, tot i ser un acte sedentari, ens torna a la nostra condició de nòmades. Ada Castells ens diu: llegim per aguditzar el sentit crític. Conèixer altres vides fa qüestionar els punts de vista dels altres i els propis. És a dir, és més difícil que et prenguin el pèl o que et mengin el cervell. Llegir ens permet gaudir de l'amor, d'amors diferents com els amants del poeta Vicent Andrés Estellés, de qui aquest any celebrem 100 anys del seu naixement. M'acompanya al piano la Virgínia. Just arriba l'Àngels. Just un aplaudiment per ella, sisplau.